Molt bones, amics del Factor F, amics saludats i coneguts. Després d'uns dies, unes setmanes de vacances i de relats, tornem a estar aquí amb tots vosaltres per comentar com han anat aquestes setmanes, com han anat aquests dies i què han fet els nostres companys. Tenim Marcos Fernández. Bones. Sergi Toboso. Buenas, buenas. Franchu, ¿dónde están mis grapas? Aquí están. Sergio, el último, el crítico. Buenas, ¿qué tal? Odio los Goonies. Hostia, venga, hachazo. Empezamos bien. Empezamos bien. Graciela. Hola, buenas. I la Laura. Hola. Molt bé, no sé, companys, no sé qui vol començar, què heu fet aquests dies, què heu estat fent. Bueno, jo puc començar molt ràpid. Va. Jo he estat treballant i per fi he començat a veure Rebels. El què? La sèrie... Rebels. Què tal? Bé, m'està agradant. M'està agradant. Ja l'havies vist o la comences No. ara, diguéssim? La començo ara de nou. O sigui, de començar... No, de Clone Wars sí que havia començat i em vaig quedar parada i fins que no va sortir l'última temporada no vaig seguir. Però aquesta és completament nova per mi. Quan Disney Channel va presentar o va anunciar la sèrie, que faria aquesta sèrie, la va presentar com un canal, com una sèrie més de dibuixos animats pel seu públic habitual, que és força juvenil. Però des del segon capítol ja queda clar que Rebels de juvenil no té res. No sé si coincideixes. Sí, no, hi ha moltes coses que més gran pilles i poder els nens no els hi costaria més de pillar. I espera't quan arribin en Palpatine, en l'Almirante Trou i tots aquests, eh? Bueno. No, spoilers no, justos. En tinc gana. Fer spoilers ja de Rebels tampoc seria molt... No, si m'he... O sigui, he vist coses ja sense voler. Total, estic en el Twitter, segueixo moltíssima gent al fandom de Star Wars i vulguis o no, pues, spoilers et menges. Ja ho tinc assumit. Si vas lent en això, te'ls menges i ja està. Sí que t'he vist molt ficades, aquests dies en xarxes amb cert personatge de Star Wars, amb certa obsessió... Que tens un tio darrere. Lutz, que tens algú a casa, nena. Sí, tens algú darrere. Fíjate. Que ha metido la cara en el Es el novio de la ficción. El teu estimat Darth Maul. Sí. És que fins que no vaig tornar a veure The Clone Wars, és veritat que l'havia mig oblidat. I mira, és un personatge que mola. Ho havies superat. Havies superat lo vuestro i no... La verdad es que no. ¿Qué opinas En realidad no. ¿Qué opinas de la seva aparició a Han Solo? A la peli. Hòstia, està guai. Quan no te l'esperes, mola, perquè és en plan... Oh! Spoiler. Es una forma de conectar a Clone Wars. ¡Ay, qué pesados sois con los spoilers! Pero sale como muy viejo, ¿no? Muy gordo. No l'ha vist l'actor, com està? No, pero digo, en el holograma como que, que se le veía muy... Como un poco ya Porque el holograma lo pilla de abajo, en plan papada. La palabra es hermoso. Es el maquillatge va como de haber pasado 4 confinamientos. Sí, estaba un poco... Sí, si veus les imatges de... Bueno, aviam, és un holograma i es veu com el cul, no? De hueso ancho. Era Fat Maul. Era músculo. Sois una gente cruel. Fat Maul. Molt bé. Y no vamos a decir cosas aquí porque... El chist del Marcos. Jo no he sido el crítico, jo no. No, però el que estava dient, que quan veus les fotos, no l'holograma aquest caca que surt, es veu que està com demacrat i li han posat una cicatriu aquí, que no es veu bé en la peli. Es que no era HD el holograma. Pero el actor, el Ray Park, sigue haciendo convenciones y el pavo le dan un sable de estos de mentira y hace unas filigranas que flipas. Però sí, ja veus, si en el Clone Wars la lluita entre Ahsoka i Maul van ser ells, no sé com es diu quan posen els trajes aquests i els graven. I... Captura por movimiento. Eso, captura por movimiento. Y... como si fuera joven, no sé. No, sí, no. Ya me gustaría a mí. Luego y a mí. Molt bé. Alguna cosa més a afegir? No. No, anar treballant. Ara que también estabas ficat aquí a la tertulia, Sergio, a ti te hemos tenido de enviado por cierto festival, ¿no? Por Barcelona.
Bueno, sí, he estado de enviado en el Crip Show. He estado era un festival que se hace yendo a él, al físico, que es en Sabadell, creo. Pero este año, por temas del COVID, pues la han decidido hacer online. Entonces, tú ibas por prensa, te daban un código y en una página de internet, pues tú ponías el código y podías acceder a una serie de cortos que eran los que entraban en competición y después hacían una doble sesión asiática que era Bushimbaba versus Sadako, que es una pelea entre la de The Ring. Me la perdí. Esta me la perdí. Mira que la quería ver. Entre la de The Ring y un fantasma que es de unas películas coreanas que aquí no han llegado. Y después se pudo ver Buddha Pantelmik, que esa realmente sí que merecía la pena. Era una especie como de ciencia ficción, superhéroes, un rollo muy extraño, pero basado en un cómic, se ve, de un artista chino, y realmente era curiosa la película y además aparecía una especie de Joker chino que ahora lo tengo de icono en el WhatsApp al Joker chino y le daba un punto curioso a la película. Y la verdad es que sí, un festival muy bueno, online, pero que realmente se vivía un poco el hecho de poder comentar las películas y tal. Y además en el blog he hecho las dos críticas de las películas y realmente pues han ido muy bien, y mucha gente que no sabía si verlas o no, pues han pillado el pase para ver el festival y mira, y mejor para ellos. Y para todo el que no le guste el cine asiático, y así entra en él. Y próximamente te saltas a otro festival. Y próximamente me voy a otro festival, que es el... Míralo, el Joker chino. Joker chino. Qué Qué grande, qué genio. Qué genio. Además ha pillado el look de Jared Leto, del mejor Joker. Sí. Vamos a echar al Sergio, último crítico del grupo, por lo que acaba de decir. Es ironía, coño. Expulsar. Estás un poco perdón, no lo has pillado. Es un Joker chino con 2 confinamientos, no 4, como Pues Estamos. repartían unas tollinas que flipas. Con Maule, con este. Bueno, este es el Joker de AliExpress. O sea, Sí, totalmente. El Joker de Hacendado, dije yo. ¿Sí? Se meten los bollitos así. No, pues repartió unas tollinas voladoras. ¿Qué tela, el Joker este? ¿Sí? Sí. Interesante. Pero bueno, al final... va. Venga, va, seguimos. Del 23 al 26 de julio se realiza el Festival de Nits de Cinema Oriental de Vic, que van por la 17ª edición y realmente cada año se lo están currando más. Y este año, a pesar del COVID, han tomado toda la seguridad, todo se reserva antes de entrar, porque el Cinema de Vic lo bueno que tiene es que una parte se hace al aire libre, que puede ir todo el mundo y es gratis a ver la película, y otra parte se hace en el cine de Vic, que sí que es pagando, pero es un precio que son 5 euros y son películas asiáticas, pero todas subtituladas al catalán, al inglés y alguna al castellano. ¿Qué lo hacen? ¿En el cine del centro o en el Sucre, en la entrada? Lo hacen en el Cinema Vigata. Vale. Y después, los que son al aire libre es en la base dels Germans. ¿Puedo hacerle una pregunta? Dígame. ¿Ponen los 3 subtítulos en una película? Porque entonces no se ve la película, ¿no? No. O sea, las películas van con subtítulos. No, te lo explico. Para todo el que quiere ir al festival. Normalmente las películas que se presentan van con el subtítulo inglés pegado en la pantalla. Entonces, sí, abajo, como una especie de pantallas con iluminación, sale el subtítulo en catalán o en castellano. Hay películas que solo estarán subtituladas al castellano y otras subtituladas solo al catalán y al inglés. Vale. Eso ya depende de la distribuidora. Entonces, hay películas que se pueden ver gratis durante el festival, dura del jueves al domingo. Durante esos días, por ejemplo, el jueves que se abre el festival, hay 2 películas gratis en las bases del Germans, que son Enter the Fat Dragon, que es una película de Donnie Yen, que es un artista marcial muy conocido, y una película de una serpiente gigante que se llama Monty Python 2, y no tiene nada que ver con el grupo humorístico británico. Vale. Eso, vale. Entonces, el jueves yo no puedo ir,
pero a partir del viernes se estrenan películas durante todo el día. Sobre todo por la mañana hacen una especie como de sesión infantil para que los niños puedan ir, y suele ser animación. Y después por la tarde, pues en el Cinema Vigata hay películas como, por ejemplo, el viernes tenemos Tunguska Butterfly, que es una película que está interpretada por Asami, que era este año el premio a Gato de la Suerte, que es un premio que se da cada año a un actor, una actriz o un director. Pero debido al COVID, Asami no puede venir y hará una especie como de Skype con el público diciendo, pues gracias por el premio, etcétera, etcétera. Entonces tendremos Tunguska Butterfly, que esta sí que la iré a ver, que es una película de venganza. Friendson, que es una película tailandesa un poco romanticona. Después, en la base del Germans, una película anime, que yo no soy muy de anime, pero se llama Her Blue Sky, y es de los directores de El himno del corazón. Yo no sé si alguien de aquí la ha visto. Me suena, no la he visto. Pero sí, que me suena. Sí, em sona, però no... Y después, por ejemplo, una que tengo muchas ganas de ver, es una doble sesión, que las películas se llaman Hydra y Crazy Samurai Musashi. La primera, Hydra, es una peli de acción, pero Crazy Samurai Musashi ya está en el récord de los Guinness, esa película. A ver. ¿Por qué? ¿Por qué? Yo ya la quiero ver. ¿Por qué? Vale, A ver. es la leyenda de un samurái japonés rodada en un plano secuencia sin cortes, y en esa película un samurái mata a 400 personas en un solo plano secuencia. Qué fuerte. O sea, eso es una maravilla que yo tengo muchas ganas de De ver. verla. ¿Y sabes cuánto dura o no? Pues te lo digo ahora mismo. Porque Esta dura 92 minutos. No, claro. Dios. 92 minutos de canela secuencia. de plano secuencia y 400 víctimas por un solo personaje, que está basado en una leyenda japonesa de un samurái que se ve que se cargó a 400 enemigos y villanos. Imagínate Tiene que ser brutal la las horas de película. ensayo. Sí. No, Entonces, imagínate que eres el 399 y te olvidas de cómo va el tema. Hombre, yo creo que el 400 será como el final boss, como en los videojuegos, será el más tocho. Y habrá la pelea un poco más Yo movida. aquí me imagino siendo el 399 diciendo, ¡ay, cómo iba! ¡Corten! ¡Volvemos a empezar! Me muero. Entonces, por ejemplo, el sábado tenemos una película de animación que se ve que ha tenido mucho éxito en Japón, que se llama Promare, que va de unos robots que apagan fuegos, son bomberos, es como Evangelion, pero con unos robots que apagan fuego y se enfrentan a unos mutantes. Se ve que esta película tiene bastante éxito. Tiene mucha obsesión los japoneses con los bomberos. O sea, videojuegos de bomberos y no sé. Tiene cierta obsesión. Sí, ha mezclado los mechas con los bomberos. No sé qué saldrá, pero pinta interesante. Después, más para hablar, por ejemplo, a las 10, a las 6:30 hay una película india, que es un western. Y después a las 10, en la base del Germans, hay una película también india, pero esta pertenece al género masala, que Marcos ya ha podido ver una película de ese género, que fue War. Pues, Oye, ¿qué tal la experiencia? Que ¿Qué tal? Yo no me atreví. No, yo es que me dijo, mírala, digo, pues la vamos a ver porque ya que la tenemos aquí disponible, aunque fuera en inglés, en inglés, pero y en hindi. Y la experiencia fue flipante en muchos sentidos, porque és una manera de hacer cine completamente... O sigui, no té res a veure amb el que estem acostumats a veure. O sigui, és potser agafar una altra cop aquells herois dels 80 de flipaos, com deia abans de Comando, amb aquelles frases èpiques, però a sobre, amb posturitas i un xuleo artificioso que a un moment que fas un... Perdón, acaba de poner las cosas en o sigui, i disparant amb les pistoles però con caritas de... Sí. Sobre todo, Tiger Shroff, es el jovencito de War, es muy especialista en poner caras. Sí. Caras de intensidad. Hay un momento de una batalla que vienen muchos de estos a por ellos disparando así, pero es como... Y unas caritas...
Y luego lo que me explicaste, que para llenar tienen que poner espectáculos musicales en medio de la película, y es como ahora vuelvo. ¿Qué está pasando? Y se ponen a cantar, pero eso lo cortas y no pasa nada, pero es que de repente se ponen a cantar, hay números musicales. Y te quedas como... ¿Pero tiene que ver con el argumento o no? No. No, vale. Bueno, Porque sí, la persona te hacía bailar. Marcos, la segunda sí. Sí, pero... La primera no. La primera es la que es más pastiche, porque están en la cena antes de ir a la misión y de repente se ponen en una discoteca a bailar todos cantando antes de ir a la misión y bla, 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 y tú... Es para motivarse y ya está. Pero Que- es un Sí, temazo, motivados estaban. es temazo, Y muchos los chicos sin la camiseta enseñando los abdominales, todo ahí cogiéndose. Hombre, por supuesto. Ya me interesa más, ¿eh? Pero muy curiosa a nivel de bueno, Y de- sobre de- todo lo que tiene el género este, que es el masala, es que intentan hacer giros de guión que nadie se espera. No, y no vamos a hablar de ello. Y no vamos a hablar de ello. O sea, War algo tiene que te Pero quedas... te dije, o sea, al final cuando acaba la película fue como un... Hijos de puta. de dejarme con el culo torcido. O sea, es como que acaba de ocurrir aquí. O sea, si ya la peli era de por sí flipada y con cosas así, cuando empezaron con las cosas que dices, esto no es normal. Esto no es normal. Y ya, Pero eso ya no. no lo viste al principio. Que no Hay, era hay normal. cosas, no, hay cosas en la historia que es que nadie No te di señales. nadie se puede esperar. no, pero Nadie, o sea, Graciela, en absoluto, sí. La Oye, película- pues, ¿cuándo una sesión de esto? Ya, yo Cuando lo he reclamado este- muchas veces, ¿eh? yo os invito a casa y hacemos una sesión con War y otra película. Tranquilamente. Bien, me parece correcto. Apuntado Yo me queda. apunto, ¿eh? Sí, sí. ¿Algo más que añadir y pasaremos a Marcos, Sergio? No, bueno, que hay el sábado hay una película de género masala que se llama Action, que también es filigranas y canciones. Y después el domingo se estrena a las 10 de la mañana la versión china de Mulan. Porque Mulan ha salido la versión de Disney que se va a estrenar, si Dios quiere, algún día. Sí, algún día, porque... Tela. Y después China ha hecho su versión de Mulan, más realista. Y realmente tengo muchas ganas de verla. Y nada, que realmente el festival intenta aportar el cine oriental para la gente. Y es un disfrute, también ofrecen cenas, bailes indios, luchas de tai chi, exhibiciones, etcétera, etcétera. Realmente que Vic haga una cosa así y aporte algo para el espectador realmente merece mucho la pena. Y a unos precios entre gratis y 5 euros, no tiene más. Y realmente merece mucho la pena y tengo muchas ganas de ir. Y ya comentaré cuando vuelva a Rollo. Sí, es lo que iba a decirte, hablaremos, se vale. hay que hacer un especial. hablaremos cuando probaremos un especial. Marcos. Un segundo. Antes, hablando de pelis chinas y cosas raras, Hoy. ¿qué opinión os merece el gran Bruce Willis haciendo de Doraemon el gato cósmico? Sublime. Es un anuncio. Es lo mejor. Lo mejor que he visto este año. Dios mío, espera, voy a la única buscarlo. persona que no lo ha visto. No, puede ser. ¿No has no. visto? Voy a buscarlo, lo necesito en mi vida. Voy a buscarlo. Es que vivo debajo de la roca. Ella. Recordamos el programa que hicimos con Sergio y con Marcos y también Martí, hablando de todo el género cinematográfico de China, que a golpe de talón están comprando, Sí, están sí, fichando, efectivamente. Sí, están sí, sí. fichando a grandes estrellas para que sus películas tengan más repercusión fuera de su país. Y yo cuando vi a Bruce Willis haciendo de Doraemon dije, no. En Japón les encanta agafar a estrelles de Hollywood, portar-les cap allà i fer anuncis. I clar, és que realment la televisió japonesa també, els anuncis són un moment de que acaba de ocurrir. Doncs fots una estrella que aquell senyor arriba i dices, te vamos a pagar tanto para hacer esto. Vale. No, si no vaig tan lluny. Ara el Pacino acaba de fer un de Donkey Café, Ui, Donkey sí. Donuts. ¿Cómo No, era? pero ¿Cómo era? la del Dunkachino tiene explicación. No es un anuncio. Es un fragmento de la película de Jack y su gemela de Adam Sandler, que Adam Sandler hace de promotor de actores de Hollywood y le está toda la película diciendo al Pacino que haga un anuncio para el Dunkin' Donuts. No es que Pacino haga un anuncio, vale. es un fragmento de una película, pero es lo que decimos. Bueno, y también es un anuncio. Sí, en Japón, en los 90, si ponéis en YouTube Arnold Schwarzenegger
japonés, hay anuncios de Schwarzenegger cuando estaba en la cresta de la ola haciendo de superhéroe, presentando una bebida. O sea, Japón les encanta eso de coger a un actor de fuera, decir, tenemos un montón de pasta y va a hacer aquí lo que quiera. Y Bruce Willis, que es un tío que, con perdón, se ha vuelto un poco mercenario, va por el cheque y ya está. Con perdón, no. Porque en el vídeo solo le falta ir así. Ir con la manita así. Efectivamente, sí. Voy a cobrar. Incluso por temas de dinero se peleó con Sylvester Stallone, porque Bruce Willis salía a Los Mercenarios 1 y 2. Pero es que en la tercera pedía por 10 días de rodaje. Pedía casi $4 millones. No, hombre, no. Y Stallone dijo no. Quitaron a Bruce Willis y pusieron a Harrison Ford. Y la otra cosa. No, di, Sergio. No, comenta. No, acaba tú. No, que simplemente es eso, que rompió una amistad solamente por pasta. Millones Por de dinero. dólares cuando ha sido colega de Stallone. Ha sido Hombre, colega. 4 millones hasta yo me peleo, No, Sí. ha sido colega de Stallone. Has tenido el Planet Hollywood, que lo tuviste también con él y más Schwarzenegger era y otro más que ahora no me acuerdo. Van Damme puede ser uno de estos. Pero realmente tienes una amistad con un actor y lo haces, joder, de buena fe porque sales solo 5 minutos en tu película. Pues no no te pongas pidas de culo. $3 millones, tío. El problema es que Bruce Willis se ha acostumbrado a tener un caché y nivel de vida que ahora mismo pide morteradas de dinero y acepta casi cualquier cosa que le dé esas morteradas de dinero. Claro. Y Pero lo peor pasa que pasa. Lo peor del anuncio es que está hecho con croma. O sea, si te fijas, la cara de Bruce Willis no cambia en todo el rato. Está hecho con croma. O sea, todo. Él no se mueve. Él está así. Seguramente ells van a Los Ángeles, van a un lloc con croma azul, va a fer les coses y ja toma. Y Sí, sí, va a ficar allá. Sí. Sí, sí. Lo que no sé qué me están vendiendo, lo acabo de ver y me he quedado como un bank, ¿no? ¿Era? Una compañía de seguros. Sí. Ah, es que así. ¿Qué pasa? Vale, muy bien, pero esto qué. No parlas japonés, no vas a entender. Joder, vaya friki que Vaya, tenemos aquí. vaya friki de mierda. No, es que me he perdido un poco, así lo acabo de ver, Lo tienes oxidado. Es normal que te Sí, lo tengo pierdas oxidado. es normal que te pierdas con Bruce Willis y el gorrocóptero, ¿eh? Sí, que le ha sí, puesto Que salió, ¿no? Bruce Willis Y ahí el con perro acento hablando, americano el perro hablando hablando. japonés. No, clar, és que també té una set massa d'Osaka i és molt tancat la set Claro. d'Osaka. Sí, claro. Y con perro hable yo acá aún no lo acabo de interpretar. Bueno, de fet, a mi l'anunci que més em va agradar a nivell de famoso vendiendo algo va ser en Robert De Niro amb el Kia Niro. Sí. Ah, sí, pero aquest és xulo, aquest sí, és un verdad, rollo. cierto, Y cierto. claro, Sí. aparece a Robert De Niro vestido de hipster y dice, es que me han dicho que Sí. tenía que venir Niro moderno. Tú no, el coche. A mí el que más me gustó fue Mr. T vendiendo grills para hacer carne. También. A mí el que más es David Bisbal con Ya te como. Ya sé cómo. No, pero lo millor és el nou que diu arriesga't a conar, que diu, pero ¿qué es poner unos putos fideos en una paella? Por favor, que arriesgate. Muy mal de estar David Bisbal para anunciar y poner la canción de Bulería, a Ya te como. Ya te como. O van pagar molt bé. Segurament. Marcos, Molt bé. ja que anem parlant, va. Vinga, va, Què has vist? Què ens portes de Netflix, de sèries? Tu que ets el seriàfil del grup. Bàsicament tinc algunes coses a anunciar. El primer de tot és Amazon Prime per fi estrena perfils. Per Sí, fi pots a ho he Amazon vist. Prime Ho he crear vist. fins a 6 perfils perquè tu puguis veure unes sèries i amb qui comparteixis compte vegi unes altres. Vale, això ha arribat a les aplicacions, ha arribat a la web, però encara als Android TV, com el que tens tu i tinc jo, Felip Prim, no ho tenim. No, vaig mirar un moment pel mòbil, per l'aplicació de la tele no ho he mirat, però sí que pel mòbil ho vaig veure que ja ho havíem fet. A l'aplicació de TV no ho tens, però l'aplicació del mòbil sí, amb la qual ja podrem crear perfils. Aquesta és la novetat més així Sí, destacada. era algo molt demanat, la veritat. Sí, perquè si no, què estoy viendo yo, què estàs viendo tu? La segona cosa, els superherois tornen a les plataformes digitals d'una vegada. d'Umbrella Academy, temporada 2, el 31 de juliol, i The Boys. The Umbrella Academy és de Netflix, és aquesta este equipo de jóvenes inadaptados. La familia. Ahora entiendo por qué tenía todo el Twitter lleno de Umbrella Academy. Sí, Perquè, Digo, ¿qué ha pasado?
ve el 31 de juliol i... Oh. Aquí un fans. Això per Netflix i per Amazon Prime tenim ja segona temporada confirmada el 3 de setembre de The Boys. The Boys. Tinc moltes ganes de The Boys, eh? D'Umbrellas també, però The Boys. Moltes ganes de... Bueno, i per Amazon Prime, un altre classicàs que molta gent es mirarà en bucle aquest cap de setmana és X-Files. Expedient X. També, És que aquesta... Un moment, No, però penso que han ballat molt malament, que no Eso busqueu no envejece mal. no busqueu per Expedient X, que no sortirà. Busqueu per X-Files. Si busqueu Expedient X no et surt, no ho trobes. Has de buscar X-Files. Bueno, i la nova de Galàctica, no, també? Fa un mes? Sí, de fet, Amazon Prime té alguna cosa bona, també té Mentes Criminales, o sigui, han anat traient... Bueno, i han pujat 24, 20 també en 24, pedazo de sèrie. Però bueno, jo reivindicant... Netflix Netflix ha posat Desafío Total. La original, la del Schwarzenegger, con las 3 tetas como tocan, con tot ben fet. Perfecto. Però ¿Que le quitaron una o cómo va esto? No, és que quan van fer el remake van dir que no ho farien i van acabar posant l'escena de les 3 tetes perquè era com molt mítica. Parlant d'escenes de tetes, si em permets el moment publicitari, coming soon, vale? Parlarem... Coming soon, Passem a la publicitat! en un proper programa, segurament no gaire lluny, parlarem de què està passant amb les tetes, les censures i les plataformes digitals, que també les xarxes van planes aquests dies. Vull dir, ja en parlarem. Ja està. Sí. L'estem preparant. Vale, continuo amb... Un programa de tetes. Continua, Què he vist? Bàsicament he estat fent servir Netflix perquè Netflix en 2 o 3 setmanes em va estrenar segones temporades de sèries que jo ja havia començat, però així, com que, toma, 4 temporadas nuevas, hòstia. Final Space, no sé si us sona. Final Space, sèrie d'animació, que està molt bé, molt entretingudeta, amb un toc sci-fi, de dibuixos, d'en Gary, que és un astronauta i la seva tripulació bastant més bizarra, doncs ja teníem la segona temporada, amb la qual hem pogut gaudir d'aquesta segona temporada. Després, La Orden, una altra sèrie de Netflix. La primera temporada, aquesta és la continuació, bàsicament és lo típico de una universitat, una orden d'esta secreta, és de magos. I qui lluita contra la orden secreta de magos? Los caballeros de no recuerdo el nom, que són Hombres Lobo. Quina originalitat. Crossover nunca imaginado. Lobo, secta Bueno, secreta, podría haber sido de magos. vampiros y de hombres lobos, ya, eso sería Innovant. innovació. Amb la qual, bien, tenim alguna cosa interessant. I després... Quan ha d'arribar allò de les monges aquestes que formen part de... Ara, Ya han llegado. La monja guerrera, que també l'han ja. estrenat en la temporada, sèrie rodada quasi íntegrament a Màlaga, diria, si no recordo malament, o sigui, Espanya. No, de Màlaga i un altre lloc, hòstia, no recordo. Sí, Màlaga principalment. O sigui, és una sèrie coproductora, no s'ha fet rodat aquí, que és americana, però hi ha molts actors espanyols, vale, però fa cosa perquè el primer capítol ya a las cadenas de la policía ponen radio y suenan muchos latinos, no españoles, pero bueno, detalles tontos, ¿sabes? Típico de España es Sud-amèrica. Home, suposo que és més fàcil de... Ah, no, però l'han gravat aquí, no? No, tu ara vas pel carrer i se sent molt latino, la música latina, vull dir. Sí, però no... Bueno, la monja guerrera. El problema de la monja guerrera és que fins als últims capítols no acaba d'arrencar. Vale. La idea es... sèries últimament, No, però aquesta és encara més... Se pierde mucho en monólogos internos y en voces interiores de la protagonista, que la protagonista és una noia que, bueno, pues... No direm molt perquè no fer spoilers, però al primer capítol ja s'explica tot de on és la niña, que le ponen li posen el halo de un ángel en el seu cos y esto la convierte en una superguerrera, ¿vale? Que puede atravesar poderes con fuerza, con muchas cosas, con megapoderes, ¿vale? Y es una super secta religiosa de
monjas ninja guerreras con metralletas y todo. El eso. argumento parece una peli de Sergio, de Último Crítico. El argumento ya de serie es como... Os voy a decir una cosa, yo no la estoy viendo, pero mi pareja sí. O sea, ¿qué? No, jo et dic, o sigui, la vaig veure amb il·lusió de, vaya, con este argumento tiene que ser muy de demonios y cosas paranormales y tal. Te pinta. Y básicamente es la protagonista dient, ¿por qué tengo estos poderes? ¿Por qué no sé qué? Ay, ¿qué hostia tienes? Así que... Oh, violència no. 10 capítols i, hòstia, a 9 capítols hi hagués quedat una bufetada en plan, ¿pero quieres espabilar de una puta vez? ¡Asúmelo ya, coño! Però ara que dius això, planteges una cosa i no sé si algun dia en podríem parlar, No trobeu que s'estan fent masses sèries quan algunes d'elles podrien resoldre's en una pel·lícula o dos? Totalment. Sí. És que aquesta que estàs plantejant tu, clar, el planteig és molt xulo i al final segurament sigui xulo. Todo lo del medio, què és? Per emplenar? Clar, és que... Hòstia, t'has caído, estás bien. Ergato. Venga, vamos a llenar horas. No, tío. Hi ha aquest síndrome de que com que és més barat fer sèries que cinema en general. I parlo en general, ¿vale? O sigui, clar, si anem a mirar Juego de Tronos, amb el pressupost que tenia per capítol, doncs sí, pot ser no anem a extrems. Però és més barat fer televisió que fer cinema. I la televisió et permet treure més profit per la inversió feta. Perquè fas una sèrie i la subvendes a altres canals, la vens i pots generar merchandising. Què passa? Que comences a veure que és més interessant que la sèrie sea más longeva en el tiempo que más corta. Les minissèries, que a vegades són meravelloses perquè són 3, 4, 5 capítols, tanquen la història i no posen palla, estan en declive per això. O sigui, fan sèries que el que interessa és que la sèrie tenga 2, 3, 4 temporades. Me da igual si no cierro temes, jo el que vull és tenir això sindicat a altres cadenes i que me paguen mis royalties. Hores de visualitzacions, vinga, pim-pam. A Netflix li interessa també tenir sèries per dir, mira, tengo 27 sèries. Perquè una sèrie ocupa més en temps de visualització que una peli, amb la qual és més cosa que tienes ahí para ver. Sí, però igualment tot lo que sube baja, ¿vale? I ara estan a l'alça les sèries llargues. Arribarà un moment, arribarà una crisis. Ja lo preveo ahora, Hi haurà un moment jo crec que Netflix ja està en certa crisi. Netflix està amb uns números vermells que no s'aguanten. Sí. Graciela, ¿volies comentar alguna cosa? No, ha sigut la gata que m'ha trepitjat. La gata quería hablar. Quería comentar una cosa, es que Blumhouse, que es una productora de terror que ha hecho películas como Insidious, etc., ha empezado a hacer series con India de carácter de terror. Pues una película que se llama Cool se estrenó en la India, Netflix la compró y en vez de hacer la serie la ha partido en 3 capítulos para hacer una miniserie. Qué cabrones. Bueno, de fet, això ho va fer ja Netflix amb La Casa de Papel. Sí, por ejemplo, sí. Por eso. Va parar una temporada única i Netflix va dir, són 2 para tener más cantidad. O sigui, pot ser una cosa que pot seguir pitjor o millor a nivell moral. Però on estan quan fas sèries que no arrenquen fins al final i que tota una temporada per presentar personatges dius, coño, hòstia, t'acaba deixant amb ara, hòstia, la sèrie està bé i acaba just quan dius, està bé. I això està passant molt, ja hem vist, i no només a Netflix, a altres llocs, que les sèries fan això. És la fórmula Walking Dead. Walking Dead era vaya mierda, otro capítulo más, i als 2 minuts era quan se ficava emocionant. Han aplicat el que era un capítol de Walking Dead a la temporada directament, amb el qual veus el primer capítol i dius, bien, el segon fas, una mica millor, el tercer fas, mira. I com que van passant sols, dius, pues lo sigo viendo. Quan la vaig veure anunciada, a mi em va recordar l'argument, me la imaginava en plan la pel·lícula aquesta del Sucker Punch, o Sucker Punch, no sé com es diu exactament. Uf, que esta és muy dura. Sabeu quina pel·li és? La noia aquesta que està en un psiquiàtric, imagina que s'està barallant amb les seves companyes. Pues jo ho vaig veure així, però sense l'element de bogeria, vull dir, en plan, no, tindrem moments de religió, de fer amb les companyes de clausura, etc, i moments de picar-se, com deies tu, amb dimonis i coses rares, però està vist que no. El problema, jo crec que aquí ha sigut una direcció incorrecta i una presa de decisions incorrecta una darrere l'altra, perquè odio mucho los monólogos internos de un personaje hablando internamente
perquè això vol dir que no ets capaç de justificar ni d'explorar les seves emocions de cap altra manera. I això és fer exposició barata. No. És com quan dos personatges estan dient «Qué tonto eres, si no fueras mi hermano», ja t'estan dient que és el seu germà amb una frase d'aquesta manera posada en calzador que a vegades dius «chirria mucho», explicar les coses. I a vegades passa, que te fan aquesta overexposició. Per això moltes vegades és un chico que llega nuevo al instituto y le explican quiénes son los grupitos. No se lo están explicando al chico, te lo están explicando a ti. Exacte. Sí. Però aquesta manera de fer-ho està més amagada que a vegades amb frases que dius però nadie habla así en la puta vida. Yo no le dic al meu germà ¿por qué eres mi hermano? No. O sigui... Eso es muy americano. Yo creo que cada vez... Es algo cultural, eso. Pero yo creo que cada vez más, tanto las series como las películas, están tratando más al espectador como tonto. Sí. Indudablemente. Sí, T'ho donen sí. tot mastegat. T'ho donen tot mastegat y bien masticadito y ya está. Pero, sí, es brutal. Es que luego está el extremo opuesto. La última de Nolan dicen que vendrá con un libreto para que puedas entender la película. Y yo, no me jodas. Joder. Bueno, Nolan no necesita, No. Eso es un fake news. Ah, vale, No. Vendrá con un pressbook que es un libro de prensa con actor tal, 4 fotos y ya está. No es que venga con un libro. Eres tonto, te voy a explicar la película. No. Eso se comentaba que era eso, pero no, es un pressbook normal y corriente. Eso como las respuestas de los de estos, ¿no? Que la miras en la página tal la respuesta. Pues no, se ve que era... Puedes ver la peli y mira a ver si lo has entendido. Era una peli que després te digan, no, para entenderla has de mirar la serie adjunta o la webserie o no sé qué. Digo, mira, a mí el transmedia me va... A mi em mola el transmedia. A mi em mola, no. sí. A mí no me mola. No, a mi el transmedia, si és complementari, no explica bé. Complementari. O sigui, tens mira, t'ha agradat la sèrie, si mires aquesta webserie, que són los diarios de no sé quién, t'explica lo que pasaba en el camarote mientras nosotros hacían esto y que no hay nada. Bon apunt, si és complementari. No com a Star Wars, no tornem a parlar de Star Wars, que si no... Algú més, Marcos? No, ja està, ja hem xerrat massa ja. Estimat i amic Sergi Toboso, què ens expliques de nou? Pues no gaire res, la veritat. Podríem passar al següent. Vale, següent, Franxo. Mira, que he comprat un Marcos aquí per ficar aquí el pòster de Picard, de Star Trek Picard, temporada 1, vale? Que ho tenia pendent de penjar, que m'he llegit el segon llibre d'Estelar, vale? Aquests llibres que ens recomanava en Franxo d'Esquadrón i el segon Estelar, pues, en Franxo em va dir, diu, aquest despega literalment i efectivament una passada. A veure quan arriba el tercer. Encara ja ha començat el primer, encara ja ha començat el primer. Pues comença el català, a veure quan arriba el tercer i esperant més lectures del segon del Capità Harlock, vale? Que ha de sortir ja mateix. Aquest que era tipus algun europeu, no? Sí, molt interessant, no sé què de l'Arcàdia, espera que t'ensenyo, un segon. Ensenya. Aquest d'aquí. Sí. Publicat per letra blanca. Vale, Capitán Harlock, Memòries de l'Arcàdia. Tomo 1, ara sortirà el 2 de 3 i... que l'altre dia vaig veure... Digues. No, dic, són 3 només, aquests del Capitán Harlock. Sí. No recordo el canal de YouTube, però em penso que era no sé què de vinyetes, si de cas ho buscaré i ho ficarem sobre imprès aquí en pantalla quan el pengem al YouTube, que sortia l'autor, vale, el dibuixant, parlant una mica del procés de la impremta, del pròter que fan, de com s'organitzen els pròters, de la tripa, de la solapa, de no sé què, bastant interessant per entendre una mica la jerga tècnica d'impressió dels còmics, ho vaig trobar molt interessant. I a nivell de sèries, pues, m'he empapat la primera temporada de maratoniana de Blue Book, vale, aquest projecte americà Libro Azul de quan després de la Segona Guerra Mundial d'un grup d'investigadors de la Força Aèria Nord-americana per desmentir els avistaments d'ovnis que es van desatar en aquella època, vale? Doncs la sèrie està molt interessant, vale? Ara just començant la segona, i també m'estic veient Los Viajeros o Viajeros, vale? Que és de la mateixa gent que va fer Stargate, dels mateixos productors que van fer Stargate, i la primera temporada bastant fluixeta, fluixeta de ritme, no fluixeta d'argument, fluixeta de ritme que no acaba d'arrencar, et deixen moltes incògnites. No segueixis.
Vale, pues ja està, ja m'ho he dit tot. La primera és molt millor, la segona ja comencen amb el típic efecte de que a mi m'agrada molt una sèrie que comença i acaba. A veure, o sigui, que el primer capítol és dintre del terme general són com minimissions. Quan ja comencen amb la missió larga, que tot és més lligat, i ja comencen molt aviat, dius, ja vamos aquí a... I la segona temporada se pierde mucho en coses que dius, joder. És que, veiem, tot el tema de viatges del temps m'agrada molt, ja ho sabeu, però és que ho enrevessen d'una forma que no acaba d'arrencar. I ja anem pel capítol 11, vull dir que al final és, bueno, quan més s'ha d'esperar perquè s'animi la temporada 1. Perquè arranqui. Sí, i poca cosa més, la veritat. Tinc pendent de veure Joker, vale? La volia veure avui amb una pizza, però com tenia una cita amb vosaltres, doncs la veuré demà, segurament, la nova del Joker, i ja us explicaré què tal. O sigui, has abandonat una pizza. Sí, per estar amb vosaltres, després dirà. Pizza. Sí. Ara que dius pizza, m'has fet recordar que van estrenar Onward a Disney+. Sí, però deixem-ho per mi quan em toqui. Sí, no, és que... Deixa de caparar. Ja estic. Molt bé. Laura, què ens expliques? Algun videojoc? T'has viciat a Bueno, a algú? veure, he començat a treballar, o sigui que poca cosa. Bravo. Perquè, ja no bueno, les 40 hores de videojoc, No, ja no, perquè... Ara ho veig bé. S'ha acabat la buena vida, perquè com sabeu, soc assessora laboral i per sort o per desgràcia amb el tema del Covid feina no ens falta. Amb tot aquest tema dels ERTE. Sí. I amb tot el tema dels ERTEs i tal anem bastant de cul. O sigui, comença a fer una setmana i ja estoy ahí que me voy a tirar d'un puente, però bueno... Així que bueno, bé, treballant molt i plegant molt tard, espero que esto se calme un poquito i bueno, bàsicament el que he fet és he vist Dark, he vist la primera temporada i vaig a mitja segona, vaig fer una mega sessió. Ara hi ha hagut un boom amb Dark, a l'estrenar l'última temporada hi ha hagut un altre boom amb la sèrie Dark que està molt bé, passa que a quina temporada estàs, dius? Jo, a veure, vaig acabar la primera i estic a mitjans de la segona, ¿vale? La tercera, concentra perquè arriba un moment que és ¿dónde estoy? ¿Qué ha pasado? Pero es que ya me está pasando con la segona, es lo que comentava en Sergi amb els viatges amb el temps, no? A mi també m'agrada molt el rotllo aquest de viatges amb el temps i tal. Y claro, el problema de Dark es que te presenta muchos personajes, te empiezan a presentar chorrocientos mil personajes en la primera temporada y luego tú en la segunda tienes que relacionarlos y es como... I els has d'anar situant. Sí, exacte, perquè clar, a més, exacte, hay diferents èpoques, però este es de esta época, este es del año tal, y este quién era, este es el tío de no sé qué. T'has de comprar una pizarra com la de cuando resuelven crímenes. Encara que t'empotis, encara que t'empotis, arriba un moment que és anar quadrant a quin any estic. I li prim, no me'n foto, la segona temporada... Al final és creada multiplayer. Sí, però és que jo la segona temporada la vaig parar a mitges i la tinc que tornar a recuperar perquè era un moment de... ¿Qué ha pasado? Pues Marcos, yo estoy así ahora, o sea, a la segunda temporada, ahora le he hecho como un parón en plan, un momento, ¿sabes? Estoy como tú, estoy como, voy a hacer un árbol genealógico. No, de fet, Laura, Netflix ha tret una web d'ajuda i no és conya, per abans de començar a veure la tercera temporada ja totes les relacions dels personatges. Digo, joder, cuando esto es lo que tiene Transmedia. Es el efecto Fringe. Ganas de veure-la. Sí, jo tenia ganes i se m'han quitat de golpe. La primera temporada està molt bé, passa que la segona és quan explota tot i és no em molesteu, estic mirant la sèrie, no em diguis res. I clar, jo coincideixo. Fringe ja va fer-ho en el seu dia. No, però jo coincideixo que a més, com tinc tanta feina, arribo a casa y yo quiero descansar, ¿vale? O sea, no me metas un capítulo de Dark porque estoy como súper saturada de la vida, no me metas Dark, por favor. No vull pensar, sí. Clar, donaràs d'alta a algun tio de Dark en vez de... I clar, i també ho he intentat, no sé si algú l'ha vist, la de Lock and Key, la dels nens i tal. He vist un paio de capítols. Aquest de les claus, no sé si algú l'ha vista, el de les claus. Jo, el problema que és com tot, compares amb el còmic és brutal i aquí li donen un toc molt infantil juvenil. Exacte, això és el que m'ha tirat molt enrere. O sigui, jo he vist fins al tercer i és com, és que no està passando nada. O sigui, bàsicament és
cada capítol és encuentras una llave, a ver què hace. I és com... No l'acabo de trobar el què. I clar, la gent em diu, pues si ja no t'ha agradat amb els 3 primers, no la segueixis. I jo, pues vale. El problema d'això és que agafaries el còmic i el còmic t'enganxa perquè, hòstia, és molt bo. I la manera que està explicat, la manera que està fet, és d'en Joe Hill, el fill de l'Stephen King. Hòstia, vale. Sí. Enganxa molt. I veus la sèrie, jo també la vaig començar molt animat i és... hòstia, cridaré la meva filla que té 17 anys que li agradarà, perquè a mi... Exacte, clar, me passa això, que la veig molt adolescent, y a mí el rollo de los niños y tal, o si només m'agrada el nen porque es un niño y haces cosas de niños, pero los otros 2 adolescentes que los quieres matar, los quieres ahogar en el río, es como, pesados. No, amb això... Per personatges... L'adolescència és molt mala. Personatges que en el còmic tenen molta importància i amb un fondo de molt treballar, la dona alcohòlica que ha sigut maltractada, aquí ni es passa molt per sobre, no es profunditza en aquest tema. Es van voler fer molt light. Vale, no, li donaré una oportunitat al còmic, perquè realment el rotllo que t'estan intentant vendre, trobo que és interessant, però el que dius tu, m'ha donat la sensació que està mal explicat. Deja hablar a Sergio, Nacho, coño. apunta. Deja hablar a Toboso. No, un local key per la Laura. No, només volia comentar que... Algo més, Laura? I poco más, ja està, ja me callo. No he fet gaire res més per això, perquè està treballant i ja no tengo el tiempo que tenia antes, por desgràcia. Ara ens enteneu amb Marcos, a mi, amb Filip Prim, a la Graciela. Tu, això que comentaves, Laura, passa també passa quelcom similar amb Artemis Flow, no?, amb la sèrie aquesta. Aquesta no sé quina... Artemis Flow? És una pel·lícula, És una pel·lícula. És una pel·li. És pel·li. Veiem, aquí jo faré un incís. O sigui, la gent que som, diguéssim, del mundillo, que ens agrada les pel·lis, sèries, llibres, còmics de fantasia i ciència ficció, i saps una mica de què va, esperes molt d'aquesta pel·lícula i dels actors que hi ha. I quan la veus dius, no està malament per passar l'estona, però no és el que m'esperava. Jo aquesta comparació la vaig veure, em va decepcionar molt. Parlo, per exemple, amb companys de feina o amb família meva que l'han vista i diu, hòstia, està molt bé, és molt divertida. Dius, doncs vale, perquè no van amb aquell hype, amb aquelles ganes d'esperar alguna més. Però per nosaltres, justet. Que potser la mires tu i t'agradarà, no ho sé, però diguéssim, no vull dir el nivell que tenim, però pel que hem llegit i vist, hòstia, deixa molt que desitjar. Justa, vale. Sí, algú així havia llegit i volia aclarir-ho per si algú l'havia vist, ara que comentava la Laura això de l'altre. Sí, yo hice una crítica a Artemis Flow y realmente es una película que solo piensa en la secuela, prepara todo, parece un episodio piloto de una serie, pero que le han hecho largo, con Kenneth Branagh de director, que dices, oye, hay potencial. Pero realmente es una película que ha sufrido mucho en montaje, incluso Disney llegó a decir, no la estrenamos porque es muy mala. Entonces, sí. Y el autor del libro dijo, bueno, ahora que habéis sacado la plataforma digital, estrenadla. Entonces, la han estrenado, pero sin publicidad alguna. No, mínima. Ninguna. Ha sido de los pocos casos que lo del confinamiento y lo del COVID les ha ido bien para poner... Para sacarla y ya está. Sí. Pues la ponemos... Como no se puede poner en cine, la ponemos en plataforma. Sí, y ya está. Han tenido la excusa perfecta. Franchu. ¡Desperta! ¿Qué pasa? ¡Abuelo! ¿Qué pasa? ¿Qué me explicas? Pues mira, jo he aprofitat aquests dies per ficar-me al dia amb tot de grapes. Grapes mutantes. Les que no tinc jo. Vam veure que vas preparar una nit en plan terracita, còmics... Espectacular. A la terrassa... Como tiene que ser. Mira, el nen dormint, la xicota sopant a fora de casa, una xarbasqueta, una tombona, a la terrassa uns còmics, la noche perfecta. Et recordo que la xicota la pots tenir a prop i pot escoltar el que estàs dient. Està darrere. Aquí, mira. Ja està aquest boig parlant sol, o sigui, no passa res. No. Pues sí, m'he ficat el dia amb còmics de grapa, de mutantes sobretot, i hosti, estic disfrutant molt.
Molt, molt, molt. Ojo al dato amb les sèries mutants, Ojo, no totes, sí que és veritat que han sortit moltes, No. i hi ha alguna, pel meu gust, que és una miqueta més fluixeta, però Déu-n'hi-do. Sobretot la principal, Patrulla X. Pels que fa temps, o coneixeu una miqueta l'univers Marvel, fa temps que no llegiu res, és un bon moment de reenganxar-se, vale? De reenganxar-se amb el tema mutantes. A més, estan fent una cosa molt xula, que és això d'aquí, que és que normalment el que passa amb els còmics Marvel molts cops et perds, perquè han passat tantes coses que tu estàs llegint el còmic i dius, hòstia, aquest personatge que era o això que ve. I ara no ho trobaré, Espera. A les primeres o al mig. Sí, No mientas. aquí. No lo he leído. T'expliquen, et fiquen planos, et fiquen coses on, Així és, sí, aquí. on et pots situar millor en l'acció o inclús t'ensenyen, et donen alguna especificació d'algun personatge que acaba de sortir i està molt bé. Trobo que és una fórmula que està xula. No, ja està, per exemple, el tipus de mutants que hi ha, el nivell que tenen, i cada mutant quin nivell té. Qui és mutant Omega, qui és mutant tal, que dius, hòstia, és... Bueno, Sí. per mi ja... Et fiquen escenetes com aquesta, Bueno, aquest és de Nuevos Mutantes. És un transmèdia. Està molt bé, Patrulla X sobretot, és la troncal i aleshores a partir d'aquí jo crec que podeu anar fent. Sobretot, ja vam comentar en un programa anterior, per la gent que no estigui escoltant, per als nostres oients, si es volen enganxar, sobretot, que comencin amb les sèries que hi havia abans. Dinastia i Potències. Dinastia de Potències, que et situarà realment on estem ara. Sí, i tot això tenint en compte una cosa, jo crec que si us hi fixeu les grans sagues que s'està fent ara a Marvel de X-Men l'està portant totes en Hickman, el guionista que és el Hickman, i jo crec que van enfocades, aniran enfocades a la fase 5 de l'UCM. Crec, perquè tal com estan donant tot l'embolcall, a mi em dona que això va a cine segur. Home, sent que vas en Hickman no m'estranyaria que tingués aquesta idea. Exacte. Vale, pues a part de Patrulla, personalment... Sent que vas en Hickman com si el conegués de tota la vida, saps? Sí, no, Hickman. Sí, el que no sucras amb la pinxunga. Con el que me tomo una cerveza. Un altre que està bé Tens és que comprar Excalibur, però jo Excalibur, sincerament, us diré, és una sèrie que l'anterior Excalibur, el que va fer Chris Claremont amb Alan Davis, m'encantava, i en aquí almenys els primers números crec que estan tirant massa juvenil, no m'acaba de fer, però crec que pot acabar bé. La que sí que m'està agradant molt a mi, sé que en Philip Primo em sembla que no li ha agradat gaire, però m'està agradant molt, és aquesta de Nuevos Mutantes. Suposo que també em passa el mateix, que inconscientment comparo amb l'antiga New Mutants. Suposo que sí. I també l'he vist un pèl infantil. Té un toc Eso que te haces mayor. Vaya hachazo, Ai, Tata! Té un toc I que me infantil, l'estaves però hem de posant destacar molt una a huevo. cosa. Patrulla X seria la troncal. Excalibur, sobretot pels que li agraden més el tema medieval, dragones i mazmorras, ¿vale? Torna a aparèixer les veïnes La versión de artúriques. Torres y Mazmorras también me gusta, ¿eh? Sí, jo crec que... I Nuevos Mutantes tiren cap a l'espai, ¿vale? Amb els Starhammers, bueno, los saqueadores estelares. Estelares, sí. Hòstia, i m'agrada el toc aquest que estan agafant de ciència-ficció, o sigui, de l'espai, i amb un toc... Més que New Mutants, s'assembla a Los Mutantes que va fer el Bill Sienkiewicz en el seu moment, que també, hòstia, canela fina. A mi m'està agradant molt. Això per un cantó, de còmics. I per l'altre, jo vaig veure la pel·li l'altre dia d'Onward, aquesta de Pixar. Demà tinc sessió, demà tinc cangur de... Pues... I la mirarem. Trobo que és una pel·lícula molt senzilla, vull dir, no té grans aspiracions, però m'agrada molt l'entorn i el contorn que li han donat i trobo que
és molt fanservice, però és molt xula pels que algun cop hem jugat a rol, pels que algun cop hem llegit novel·les de fantasia. Està molt bé. Bueno, és un entreteniment divertit. Francho, tu tens germans? Jo tinc una germana. Germana, sí. Llavors no és el mateix. No és el mateix. No és el mateix. No és el mateix, però he de dir que amb Pixar sempre em passa el mateix. Normalment jo calculo a Pixar hi ha un minut en el que el Francho plora. Sí. En Pixar és inevitable. Sí, però Pixar ho fa molt bé. Jo recordo anar amb en Francho i la Judit a veure Coco. Oh, espectacular, eh? No, atenció. Sí, s'ha de dir. S'ha de dir. L'escena final, que tothom ja sap com acaba, s'enxufen les llums, mira un Francho, em mira a mi, tot. I la Judit, per què ploreu? O sigui, tota la sala i tios grans fent... Però jo penso que Coco... Jo crec que Coco és espectacular. O sigui, jo de les últimes que he vist de Pixar, amb diferència de les millors, de veritat. O sigui, Coco a mi no m'esperava tant d'aquesta pel·lícula, perquè just abans havia vist Moana, i Moana, bueno, normaleta, i Coco em va semblar una meravella per a todo, Coco és un regal que molta gent de Mèxic ha dit com, o sigui, que bé que ho han fet. Sí. Que bé. A més, el fet que fessin només un únic doblatge amb actors mexicans per tota la comunitat hispanohablante em va semblar lujazo, em va semblar molt bé. O sigui, que a vegades algun actor feia el mateix doblatge tant en anglès com en castellà, perquè parlen les dues llengües. O sigui, em va semblar perfecte. Coco és una joia, o sigui... Coco estaria en el top de les últimes de Pixar i Disney. Coco estaria en la cúspide de pel·lícules importants que s'han de veure a la vida. Estaria en el top. Onward no està aquí, però sí que pels que són friquis, hosti, és molt divertit. Troben molts detallets que estan molt bé i la relació entre germans, això que apuntava el Marcos, és molt important. A mi m'ha encantat. O sigui, és allò que dius... Aquella pel·li, l'arribo a veure amb el meu germà i l'acabo abraçant. O sigui, menys mal que no la vi con ell. O sigui, és que, no. Té aquest toc maco que és molt emotiu. Perquè Pixar sap tocar... Marcos, quan li has preguntat si tenia germans o germanes, jo, per exemple, tinc 2 germanes. O sigui, te refereixes que siguin del mateix sexe o és que han de ser 2 nois? Tu tens 2 germanes, tu vete a veure. No, Frozen no, que la odio. No. Ja, però vull dir que és diferent. O sigui, en teoria Frozen tractaria la relació entre 2 germanes. Bueno. Dic en teoria. Salvando la distancia porque igual que Onward no tracta la relació entre 2 germans com tots els 2 germans que hi hagi, però clar, com ho fan 2 nois o com ho fan 2 noies sempre és diferent el tractament. Jo crec que no per res, però jo crec que sí que es nota en el cas d'Onward que siguin 2 nois, saps? I a més trenquen una miqueta amb la tònica de Disney, perquè Disney sempre fa la seva família tipo, ¿no? Que és el padre, la madre, el niño y la niña. Y el perro. Y el perro, o el gato, depèn de la pel·lícula. O el dragón, aquí hi ha un dragón. Exacte. I en aquí trenquen una miqueta això perquè no hi ha pare, ¿vale? És una mare que està portant els seus 2 fills i són 2 nens. Jo suposo que potser gent que tingui noies que tinguin una germana i només tinguin la germana segurament veuran moltes coses també molt similars. Però sí, entenc per on anava el Marcos i crec que sí, que té raó. Yo lo único que diría es que cuando fui a ver Onward al cine, que fue la última peli que vi antes del COVID, creo que lo único que quizá a lo mejor es opinión mía o justo, es que creo que Pixar está empezando a abusar ya de algo. Y es de los fallecimientos de familiares. Ya llevamos unos cuantos. Coco, ya sabemos cómo acaba. Es un clásico de Disney. Es un clásico de Disney esto. No. Yo estoy hablando de Pixar y las películas de Pixar. No estoy hablando de Disney, Frozen y tal. Yo creo que las últimas películas de Pixar están tirando demasiado por el mismo elemento para hacer llorar al espectador.
John Hay que Coco. matar a la familia. No, John Coco lloré. Lo que no está vendido. ¿Qué? A saco. Pero es que aquí, a ver, Pero en Onward intentan al final hacer algo parecido. Y ya me parece como un poco en plan, venga, vamos a meter este elemento que ya nos fue tan bien, vamos a meterlo otra vez. Incluso la siguiente película de Pixar es de un tío que fallece. Ah, sí. Bien. O sea, es que ya llevamos ya unas cuantas para cantar bingo. Pixar, Pixar. para que veas. No, bueno, Pixar viene ojo, con la recortada a cargarse familiares. Es opinión Ojo. mía, Ojo también con la que viene de Pixar, la La de de... Soul. Tiene Sí, una pinta Soul. espectacular. Sí. Pinta Sí. también la animación pinta brutal, de nivel. yo, Yo creo que este año Pixar ha hecho como el año que estrenó, puede ser El viaje de Arlo y Al revés, creo que se tituló. Inside Out, sí. ¿Sí? Sí. Del revés. Vale, estrenaron como Viaje de Arlo en plan es la segundona y Al revés como la principal. Y ahí ha hecho igual. Este año Pixar ha hecho, creo yo, Onward es la segundona y Soul va a ser la principal. A ver, Yo creo que quizás van por ahí, pero con Onward lo que hacen es crear lo que hace muy bien Disney y no Pixar, bueno, también Pixar, pero sobre todo Disney, que es crear un mundo donde puedan sacar después rédito con marketing. Porque es una película enfocada sobre todo al friki, público friki con niños, ¿vale? Y van a crear, y no lo sé, pero seguramente voy a van a decir que crear no, segunda y tercera parte y van a sacar material de allí. Perquè, Porque no estic d'acord en que estigui encarat al friki, perquè Sí. està ambientat al món de fantasia i això li funcionarà molt bé, no només al friki, sinó al niño, a la niña, en els Happy Meals i en el que calgui. bueno, Yo, vale. yo Sí, sí, creo vamos que por ejemplo Ralph Romper Ralph. Romper Romper Ralph. Ralph. estaba más enfocada al friki de los Sí. videojuegos Sí. que Onward al friki del Dungeons and Dragons, Correctísimo. etc. Yo, es mi opinión, Seguramente. Sí, no, jo veig més així, perquè el personatge que tu dius que el germà gran que és fan dels jocs no de rol, sinó recreacionistes, perquè en el seu univers la màgia i tot és real. Clar, O sea, es va un mostrar- recreador histórico. Clar, ell Sí. no és jugador de rol, perquè el rol com a fantasia no existeix, ell és recreacionista. Exacto. Sí, recreador Juega a histórico. juegos que hablan de la història de su pueblo. Per tant, aquest canvi, que és molt divertit, Sí. però clar, jugar a jocs i dius, això és rol. No, és recreacionismo. Y Es historia. es heavy, que me agrada mucho que sigui heavy. Eso Sí. está guay. Eso Eso está no. guay. Eso está guay. No sé, jo crec que Onward sí que podrien acabar fent una sèrie o el que sigui, però la història dels dos germans ja està tancada. Sí, no, eso ya está. Yo no haría una secuela de Onward, por ejemplo. No. No yo, veis- yo no hubiera no hecho veis- una secuela de Frozen y la hicieron. Y ¿No veis a los hermanillos. hermanos luchando Bueno, pero contra también También se dijo- spoilers que l'han de veure encara. Ah, pero... También se dijo una cuarta parte de Toy Story, qué mal, y después la cuarta parte, ole. Lo petó, sí, sí. Buena, sí. Y aquí no muere nadie. A ver. Es verdad, gracias. No, porque son inanimados. Pero en teoría iba a acabar peor Toy Story 4, pero dijeron no. Nacho, Bueno. algo més a afegir? No. Que he estat llegint també, com es deia aquest, el còmic de... No el tinc aquí. Ah, un altre de Marvel. És veritat, no ho he dit. El motorista fantasma. Hombre, grande. Hombre, gran peli, Bueno, gran peli. motorista Grande. Gran peli, Nicolas Cage, qué bien. Grande, Nicky. Ara que parlàvem del mundo así, Heaviata i tal, hòstia, el referente Heaviata, el primer número una miqueta fluixet, però I amb recupera- aspiracions a que tiri cap amunt, molt xulo. I recupera el motorista fantasma clàssic, el Johnny Blaze, no? Sí. Bueno, en recupera 2 o 3, eh? Vale. Ja en el primer número ja apareixen 2. Pues ja, ara Marvel està... Ara aquests mesos ha tret molt de números 1 i ara que comentaves això i de les sèries mutants, tenim un complement que no m'ho esperava de sèries mutants, que és la Patrulla X La Patrulla X. més Quatre Fantásticos. I també, el que havia dit, no? Es nota que en Hitman la supervisa, tot i que la fa
en Zdarsky i dibuixa Terry Dodson, que si dibuixa Terry Dodson ja compro, o sigui, ja val la pena, i està molt bé perquè s'encara amb el fill dels Quatre Fantàsticos, en Frankie Richards, vale, que està perdent els seus poders. I Xavier i Magneto el volen portar cap a Krakoa. I aquí hi ha la disputa de què fa el fill si abandona la protecció familiar. Toquen temes de fins on arriba el poder dels pares sobre els fills, no? Què és correcte, què no és correcte fer els pares, i, hòstia, és molt, molt interessant. No m'ho esperava i m'ha sorprès molt, Sèrie limitada de 4 números i el primer promet bastant. A més, amb una relació d'amics de la Kitty Pryde amb Frankie Richards molt interessant, que promet aquesta relació. Promet bastant. Llavors, com a altre número 1, Iron Man 2020. No sé si es veu bé. Sí. Aquí Marvel torna a fer la jugada que s'ha fet, va fer amb Spider-Man Superior i substitueix l'Iron Man. Iron Man, teòricament, no va ressuscitar després de la Civil War 2, continua mort, i el seu germà li agafa totes les empreses i el seu nom. Amb una armadura espantosa, no sé si algú l'ha vista. Sí, és molt dolenta. Bueno, es recrea amb una sèrie que es va fer als anys 90, pot ser, de l'Hombre Màquina. Tuvo solitaria, creo, el este, sí. No sé si veu gaire bé. I des de quan té un germà que toma? No lo conocíamos. L'Arno Stark tenia un germà que estava enllitat, estava al llit, tenia una malaltia i els seus pares el van deixar en un llit per protegir-lo. Vale. I se l'han tret una mica de la màniga. Veiem, està clar que només dura 6 números, perquè Marvel ja ho ha dit que durarà només 6 números, i s'ha de veure, veiem què, perquè s'enfrenta a la revolució de les màquines, i a mi el punt aquest de la revolució de les màquines, veiem, no el porten, pot ser interessant. A veure, i també vull veure com tornen a fer aparèixer Tony Stark, no? Ja t'ho dic, en el 6è capítol, Resines despierta. Sí. Clar, perquè la pregunta és, si el germà estava al llit con una enfermedad y no sé qué, de repente, ¿qué ha pasado? Bueno, és que s'ha anat tractant durant la història, ella es va recuperant, apareix, ha fet ressuscitar els pares, que també dius tela, ha fet ressuscitar els pares biològics de Tony Stark. Pero Marvel, que está sacando cosas de una chistera en plan random. A ver qué funciona. Es lo contrario a Pixar, es lo contrario a Pixar. Sí, ellos resucitan. A Marvel unos matan, otros resucitan. Se le nota mucho cuando tienen al guionista en jefe trabajando o los becarios. Entonces, cuando están los becarios... El COVID de hecho. Todo el día fumando. Aquí, no, Francho, todo el día jugando. Aquí jo crec que en Dan Slott, que venia a fer una magnífica temporada i anys a Spider-Man, sí. Aquí ha passat alguna que ja sabrem perquè no em lliga que ara d'aquí 6 números ho deixi. Perquè la seva idea era fer una història llarga, més completa. Al principi d'Iron Man, del reinici que va fer, prometia d'un Iron Man un altre cop viu, tornava a fer Stark Industries potents, i ara aquest canvi... Merchandising, ara... Aquest canvi, no sé, es veu una mica inesperat i s'ha de veure cap on portarà això. Un altre número 1, també interessant, Guardianes de la Galàxia. Un segon, ja li encaixa el nom, perquè si l'any 2020 està resultant raro no, el següent, Iron Man 2020 va pel mismo camino. Raro. Amb un mapache cohete tot trajat, brutal. Hòstia, Dean Johnson, tío, en plan, conocen en Miami. Estava pensant en aquest. Amb un grup juvenil que, oh sorpresa, ara parla. Ha après a parlar. Ha après a parlar. I bueno, és el primer número fluixet. L'únic que es pot dir que ja a l'última pàgina, no faré spoiler, apareix un personatge que ja havia aparegut ara últimament en alguna sèrie d'Avengers, superheroi relacionat amb la mitologia grega. No diré res més. Hércules. No sé. I llavors, com no podia... S'ha de veure, promet, perquè volen fer
que els guardianes ja no són aquell grup mercenari que anava a lluitar a les primeres de canvi, sinó que volen ser una família. Acércalo, queremos verlo. Es el Rocket. Es el Rocket del Factor F. Sí. ¡Oh! ¡Qué bueno! Ay, Sí, sí. cógelo y enseñarlo No, porque... no, no, no hagas míralo por cómo mí, se habla. Laura, No, no quiere venir. no te s'agafa. I llavors, per acabar ja, com no podia ser jo de Spider-Man, treure una virgueria que han tret les Oh, tires les de tires Oh, premsa. les notes de premsa. Però Hòstia. és que l'edició, creieu-me, val una pasta perquè el tomo val una pasta. Estem parlant de 40 euros. Però és FC con 40 pavos te sacaba una chusta, ya te lo digo yo. és brutal l'edició. Les que es van fer originalment en color les han mantingut en color, cosa que a l'edició antiga de Marvel de Forum no es va fer. Aquí es fa, es manté, o sigui, els complements que hi ha són brutals. I val molt la pena. Seran, no sé si m'acordo que seran 3 tomos així, veieu que és tomaco. I clar, tens la gràcia de poder llegir històries, tires de premsa fetes per l'Stan Lee, per John Romita, pels grans noms de Sal Buscema, pels grans noms de Marvel. Val molt la pena aquesta edició de les tires de premsa. Jo la tenia incompleta, em faltava algun número, i ara finalment la podré completar. Molt bé. I em sembla, si algun company més vol afegir alguna cosa més, Sí. en Sergi Toboso. Jo abans de que el Sergio despotriqui d'ECC amb els nous invents de la botiga d'ECC, ara que nos explique, pero antes decir que también he estado, se ve del revés, se lo siento, Adventure Games vive l'aventura, un joc de Devir, una caixa super petita. Sé que sou de la vieja escuela com jo i us agraden segur les aventures gràfiques que hi havia a l'època, com el Monkey Island, el Maniac Mansion, el Day of the Tentacle, Simon, el Loom, l'Indiana Jones in the Fate of Atlantis, etc. Doncs aquest joc ve a recrear l'art i la gràcia de jugar una aventura gràfica. Hòstia, que guai! Vale? Destapem la primera carta, el primer es diu la mazmorra, vale? Llavors òbviament no faré cap spoiler perquè és una carta que es veu darrere, despertem amb una mazmorra i tots els elements de la mazmorra, la porta, la finestra, el llit, la caixa, una caixa que hi ha damunt del llit, etc. Tot té un numeret i ve un manual en plan, pues jo vull veure què hi ha sota del llit, pues ves al manual i mira el 301 i llegeixes el 301, pues metes la cabeza debajo de la cama, no sé què, però en plan rulero, en plan texta rulero completament. I a sobre et diuen, notas algo metálico al fondo, alargas la mano para cogerlo o no, i en plan també tria la teva aventura. Si decideixes agafar-ho, si decideixes intentar agafar-ho, llegeix la pàgina 15 i si decideixes no, pues tira, no ho fas i ja està, vale? Vull dir que és un joc, amb en Francho l'hem provat, és un joc molt interessant que recrea, això, 100% l'art de viure una aventura gràfica i... Tengo una pregunta. Espera. Ara faré Francho, com has dit que es diu això, veiem? Adventures Games. Adventure Games. Una pregunta, Sergi. Hi ha dos, la mazmorra, que és això, que estem tancats en una mazmorra d'un castell, i hi ha un segon que és Monocromo S.A., que és més d'un edifici rascacielos tipus futurista, bueno... Però aquests passa com aquests que van treure d'Escape Room, que jugues un cop i prou, o són més rejugables? No és com l'èxit, perquè aquí no has de trencar cap component, tots són cartes, però què passa? Que, òbviament, una vegada jugat l'aventura, la pots tornar a jugar prenent altres tipus de decisions, però ja saps el que passa, vull dir, l'aspecte general ja saps el que és. Quants jugadors, més o menys? Poden jugar fins a 4 jugadors i està dividit en 3 capítols de 90 minuts cada capítol. Vale, o sigui, pots dividir-ho, jugar un dia 90. Inclús I quin preu? Ui, hòstia, quin preu? Pues no recordo, no gaire car, vull dir, lo normal, vull dir, no sé, 12 o 19. Yo me voy a comprar ya, mañana voy a comprar. Cómprate l'altre, cómprate el Monocromo S.A. i els Vale, això ho provem. El Monocromo S.A. ho tindré... Vale. I dir que té la possibilitat de guardar partida, entre cometes, perquè clar, al final fas una foto amb el mòbil de les cartes que tinc jo, de les cartes que tens tu, de com ha quedat l'escenari muntat, i ja està, un altre dia revisem les fotos i continuem i ja està. Em sembla que costa uns 25. 25 euros. Sí, no gaire bueno, car, però és normal.
Però, a veure, realment no ho trobo car perquè a vegades en un joc no jugues 3 cops 90 minuts. O sigui que... No, clar. i realment, hosti, el joc aquest, jo vaig al·lucinar, jo no havia jugat mai un joc d'aquest estil, en físic, en carta, i vaig al·lucinar del manual, perquè realment és el que deia en Sergi, Tu deies, vull mirar sota el llit. De fet, això que deia de mete la mano y no te salga. Fui yo que metí la mano. No diré què passa, però jo metí la mano. I... No podia ser ningú altre. Sí. I està molt currat. Està molt bé. Hi ha dos coses més ràpides a comentar, que van vides. És a dir, cada jugador té vides. Hòstia, que xulo! Tens com a Prince of Persia, que cada vegada, o el Mario, que cada vegada que et toca perds un cor, doncs si alguna cosa et fa mal per ficar la mà on no toca, doncs passes de tenir 3 cors emplenats a tenir-ne un desemplenat, un de 8 i 2 normals. I no moris. Total aventura gràfica. Sí. Pues ya te digo yo que va a caer, I l'altra gràcia és això, que si en una aventura gràfica tu tenies el teu inventari on podies portar els objectes a una part de l'escenari o provar objectes entre si, aquí passa 3/4 del mateix. Si tenim... Que xulo. I no és spoiler perquè ja ho diu el manual a títol d'exemple. Tenim una carta que és la número 10, que és una lata de comida de gatos cerrada. I tenim la número 11, que és el abrelatas. Doncs tu has de buscar, si tu les vols relacionar, has de buscar... No s'han de sumar els números 10 i 11, sinó simplement posar un al costat de l'altre. Has de buscar el párrafo 1011 i si existeix, llegeixes, pues une los dos objetos y consigues abrir la lata de comida de gatos. Coge la carta número 13 y buscas la carta número 13 y es la lata de gatos abierta. Hòstia, ¿vale? que xulo. El sistema és brutal, I la 10 i la 11 la descartes, perquè ja has utilitzat l'abrelatas i ja no necessites per res més. I a vegades, com li va passar també en Francho, diu, yo quiero probar la escoba con no sé qué, no sé cuántos, ¿vale? Ho proves i el número existeix en el manual, però et diu, esto no sirve para nada. Hòstia, que bo! És boníssim. Tal qual. Hòstia, que gran. És boníssim. Hòstia, pues ya los estoy comprando, Va molt la pena. Cómprate el Monocromo SA i així el juguem. Sí, ja farem intercanvi. Perquè suposo que no... Pronto en vuestra libreria. Sí, en Francho els té, que és de Devir. Bueno, tens pendent tenir més jocs de taula, Francho? Sí. Mira, s'havien de fer... Just abans de la pandèmia, amb aquí el senyor Sergi Toboso, volíem fer dissabtes a la tarda provatures de jocs i tal. Sí, ja m'ho vas comentar, sí. Però amb tot això, esperem algun dia tornar-ho a fer. Home, jo t'ho vaig dir, que ja podies comptar amb mi, que cap problema. Per anar tancant, que em sembla que aquesta tarda s'ha obert un petit debat sobre certes botigues i certes editorials que obren botiga. Sergio, tú mismo. Sí. Para cerrar el programa de la mejor manera, ¿no? En Madrid es una buena noticia. Es una noticia que ha creado orgías multitudinarias y es básicamente que ECC ha sacado su primera tienda física en Madrid. ¡Bravo! Con un par. O sea que básicamente, ¿te falta la broma asesina? ¿Te falta Watchmen? ¿No tienes el número 1 de la noche más oscura de Green Lantern? Nunca lo tendrás, porque no lo voy a reeditar. Pero ECC, tu tienda favorita. ¡Qué maravilla! ¡Qué genialidad! Yo entiendo a Sergio, que ya hemos hablado de la política editorial de ECC una vez, pero independientemente de esto, no me parece ético que una empresa que imprime cómics para distribuirlos en tiendas más pequeñas o más grandes, tipo Fnac o tipo Bookman, no voy a entrar en eso, ¿vale? Se ponga a hacer competencia por una tercera vía, que si ya la tenía vendiendo online en su web, ahora la tiene también vendiendo físicamente en Madrid hoy, en Barcelona mañana. Claro, porque básicamente las devoluciones no son para ellos mismos, o sea que no... No sé, tío. O sea, es simplemente un bucle absurdo. Entonces, de tener una tienda de decir, somos ECC, lo tenemos todo, pero básicamente vas al Norma Comics de Barcelona o a la Bookman, se lo pides al Francho y lo tiene. El beneficio es, pues en vez de un 30-40 para una tienda normal y corriente, pues de un 90 o de un 80. Sí. No, parece ser que cuando han anunciado lo de la tienda física en Madrid,
se ve que ha habido polémica por simplemente el hecho de decir estáis haciendo algo que no vais a perder pasta ninguna. Claro, O sea, sí. básicamente solamente vais a ganar dinero. Y bueno, el CC ha tirado por las tiendas físicas y no por las reediciones, ¿no? Estoy tentado, ahora, y lo digo en serio, estoy tentado a cuando funcione, a ver, que yo me alegro, que mira, si se abren librerías, bueno, Norma Comics ya es eso, ¿sabes? Sí. Yo me alegro. Que haya librerías está bien. Sí, Francho, pero por un también te diré segundo, una cosa, pero Norma Comics tiene su producto y tiene otros. Ahí está. Sí, pero en la web no me queda claro si ECC solo vende lo suyo o tiene más cosas. Yo he mirado y creo que vende lo suyo y aparte creo que tiene algo con NECA, que es la de esto de juguetes. Sí. Bueno, porque es suya también. Sí, Pero de figuras, claro. sí. Son licencias Hacerlo de la oficiales en España. Claro. Bueno, también te diré que si son capaces de vivir solo con ECC, bueno, un aplauso. O sea, quiero decir que como todos los negocios, tú no puedes vivir solo vendiendo películas de Sony. También has de vender alguna de Warner. No, ¿Me entiendes? Creo. Hacen la gran abertura regalando llaveros, regalando no sé qué, regalando merchandising a punta pala. Sí. Ahora, Yo te digo que el centro comercial donde la han abierto está al lado de Móstoles. O sea, que no es ni Madrid capital ni nada por el estilo. O sea, que quiere ir a la tienda de CC se va a tener que mover al lado de Móstoles. Cuando en Madrid ya hay librerías. Y no voy a decir librerías grandes porque ya sabemos que hay una que es más mercenaria que Sylvester Stallone y compañía. ¡Tira! Pero otras librerías que yo conozco. Calla que nos bloquean. Otras librerías pequeñas de compañeros que yo tengo con los que hago podcast y YouTube en Madrid están ayudando mucho a la librería pequeña y eso se agradece, sobre todo. Pero que ahora ECC saque una librería suya por decir, mira, la tengo más gorda que Panini, es totalmente absurdo porque nadie se va a mover de Madrid a Móstoles para ver una tienda de ECC donde vas a tener Watchmen edición 16 cuando Watchmen edición 15 la tienes en la librería al lado de tu casa. Veremos cómo va el invento. Próximamente en Turruella, tienda Panini. Lo que animo a la gente es cuando no sepáis a qué saga se refiere algún tomo de Batman, llamar a esta tienda porque os lo explicarán. Exacto, es que al final eso es un manual que te lo explica, sí. Porque efectivamente en la página web te explican todas las sagas de Batman mezcladas e incluso algunos tomos sin el número final, que a mí me ha pasado. Francho, y lo que puedes hacer tú, trucar y mira, que soy un librero, ¿tú cómo lo tienes puesto en la estantería? ¿Cómo lo pongo? ¿Cómo lo pongo? Por colores. Y luego te dicen, no, pero es que va por el guionista. Pero entonces miras y el guionista tiene otra numeración. Y dices, ¿esto cómo se come? Sí, ya lo no, o sea, es que es tan poco ético. Es como si el repartidor de donuts de Bimbo, ¿vale? Trajera una caja para el Sclap, ¿vale? Y lo entrara dentro del Sclap y él mismo, fuera del Sclap en el parking, se abriera la furgoneta, no sé qué, y se pusiera a vender los donuts. Oye, en vez de entrar en el Sclap, cómpramelos a mí. Claro. Es que yo creo que la diferencia aquí es que, no sé, no me meto, pero yo creo que la diferencia es que ellos dicen, abrimos una librería. Bueno, quizá lo que deberías montar es un showroom con tu material, ¿no? Porque al fin y al cabo, pues es tu material, pues monta tu showroom. També pot ser al final que sigui simplement una eina comercial de màrqueting, com quan diuen, abrimos la primera tienda de Xiaomi en España. Sí, o la de AliExpress també. De què em serveix? De res, però puedo. Però Marcos, una cosa, Zacatrus és una botiga online de tota la vida per comprar jocs de taula. Zacatrus es pot permetre el luxe d'obrir una botiga física. De fet, n'ha obert una a Madrid, a Sevilla, ¿vale? Sí. Venga amb una botiga física, el que venga a través d'internet. Però clar, és una botiga Zacatrus, però no venen només Zacatrus. Zacatrus també és... A Barcelona han obert, Exacte, perdó, no ho sabia. Zacatrus té editorial de jocs. Òbviament, amb els seus jocs sí que guanya millor benefici, però no deixa de tenir al costat dels seus jocs de la competència. Llavors, llavors, si ECC només té ECC, em sembla molt lleig. Si ECC s'acaba convertint en un Norma Comics com Barcelona, on té 50.000 coses més, doncs mira, pa'lante. Aquí, com a llibreter, jo el que diria, el que no m'agradaria... O sigui, jo de moment el seu no el beneficia el dubte, oye, cada uno
sabe las necesidades que tiene y que haga lo que pueda, ¿vale? En estos tiempos. Jo l'únic que demano és que si surten especials, edicions especials i així, que estiguin disponibles a tothom. És l'únic. Elitisme zero. Exacte. Si es fa a la botiga, mira, pues si es su manera de funcionar y luego eso repercute en que hayan más cómics o que sean de más calidad, yo no digo nada. Ahora, que luego no saquen, porque sabemos de quién estamos hablando, sí, que luego no me saquen una edición especial súper de lujo, numerada y firmada, que solo la encontrarás en esa tienda, porque entonces eso sí que es competencia desleal. Eso sí que es decirles a tus clientes, que somos los libreros, el resto de libreros, decirles, toma, esta te la meto doblada. Eso sí que no me gusta. Ahora, que vayan a vender, bueno... És que m'ha agradat el que has dit, és que els clients d'una editorial són les llibreries finals i abans la cadena que distribueix. Exacte. Llavors, sí. No vull també pensar com estarà un distribuïdor que fins ara s'encarregava de distribuir ECC també amb les obertures d'aquestes botigues. Acabo de mirar ahora la web de ECC y oh sorpresa, también van a vender Panini. Bueno. O sea que básicamente este CC podría llamarse Norma Comics camuflado. Es que por eso te decía, me parecía muy raro que solo, o sea, si solo vas a vender lo tuyo, más vale ponerle showroom que no librería. Pero y solo vivir vendiendo ECC es difícil. Es difícil porque en España sí que se siguen series. Se sigue mucho Batman, se sigue Liga de la Justicia y también se sigue bastante un poco Flash, Green Lantern, depende de las temporadas. Pero no para aguantarte toda una librería. Por eso tienen Panini. Ahora he mirado y sí, tienen puesto en los estantes Spider-Man toda una vida, Thor, The Boys, etc. O sea que es una librería normal y corriente, pero que a lo mejor ECC pues no tiene que devolver la parte de su editorial porque básicamente es suya. Es suyo. O sea, eso es dinerito ahorrado. Es que podría ser la parte frontal del almacén. Lo tenemos todo en el almacén a lo cutre, amontonado, pero tenemos una parte bonita que lo tenemos en estanterías para que la gente entre directamente, ¿no? Sí, bueno, es lo que decía Francho de lo de las ediciones, porque todos sabemos la edición de la saga Metal con el vinilo que... Bueno, Francho, amb tu hem anat al magatzem que té Norma aquí en el Gironès. No, era Norma o Panini? Panini. Bueno, Panini, ara no recordo quin era. Vull dir, clar, tu imagina't que aquest magatzem, vull dir, caixes enormes amb els volums superplastificats, tinguessin una part maca, en plan showroom, en plan, oye, no, que la gente de a pie puede venir aquí a comprarlos. Claro. Es que no té cap mena de sentit. Es un outlet, es como un outlet raro, sí, tío, de ECC. Sí. No, perquè et saltes la cadena. Sí, és que és això, te la saltes completament. Però bueno. Ahí està. A veure com evoluciona. Sí. Pues molt bé, pues si no res més a afegir, companys. Res més. Ja està. Que tarde. Sí, Ni vamos un rato. Ens despedim fins al pròxim programa. Prometem no fer-ho esperar tant. A una setmana, 15 dies, tornem a tenir programa nou. I fins aviat. Petons, abraçades, cuideu-vos. Adéu. Adéu.